amb un ball que es diu Galop de la Mercè. El galop va ser una proposta de l'any 1995 de Francesc Fabregat, aleshores el director de festes de l'Ajuntament de Barcelona. Ell, amb un mocador a la mà, aquí a l'escenari, va començar a fer voleiar el mocador. D'aquí va néixer el galop de la Mercè, que l'any següent, l'any 1996, ja tenia una melodia pròpia, melodia composta pel músic barceloní Jesús Ventura, els que hem de fer un record molt sentit perquè ha traspassat recentment. Amb nosaltres tenim la seva família, la seva dona i els seus dos fills, els que fem un agraïment per la seva presència a la plaça de Sant Jaume. L'any passat, el galop de la Mercè va fer 25 anys, però és evident que no el vam poder ballar perquè no estàvem per aquestes alegries. Per tant, aquest any celebrem el 25 més 1. I ara sí, us convidem a tots a que acompanyeu a tots els convidats, els meus companys de l'Esbart Català de Dansaires, a participar al galop de la Mercè. Tots els que ho feu, l'Ajuntament us obsequiarà amb el galop, ai, amb el galop, amb el mocador, perdoneu, amb el galop, amb el mocador commemoratiu de l'aniversari del galop de la Mercè, que cada any obsequiem els balladors.